L'Auditori de l'Ateneu de Banyoles va ser l'escenari de l'entrega dels Premis GI. Es tracta dels guardons de turisme de les comarques de Girona que organitza el Patronat de Turisme Costa Brava Girona de la Diputació. Més de 200 persones van assistir a l'entrega d'aquests premis, que es divideixen en tres categories: guardons honorífics, premis de comunicació i el Premi de Recerca i Investigació Turística. Segons explica el president del Patronat, Miquel Noguer, es tracta de reconèixer la feina ben feta i un agraïment per difondre el patrimoni de les comarques gironines. Fantàstic, un any més, guardonar aquesta feina ben feta, aquesta divulgació de ben feta arreu del món, per gent del món que ens visita a casa nostra i que ens dona a conèixer en el seu país per dir: ei, aquí hi ha gent que ho fa bé. I també és després la variant de gent, hotelers, caps de sala, cuiners, etc., doncs que fan la feina ben feta durant molts anys, que han fet la feina feta durant molts anys i que avui se'ls premia precisament per això, per impulsar el turisme a casa nostra, per fer la feina ben feta. Pel que fa als premis honorífics, el premi Josep Pujol i Aulí a la tasca professional va ser per l'empresari hoteler Filippo Rigat i Tortorici, com a reconeixement de la seva trajectòria professional. El Premi Xiquet Sabater el va guanyar el projecte empresarial per a petits grans hotels de Catalunya. Pel que fa al Premi Especial Jordi Comas i Matamala, se'l va endur el projecte Cuina Volcànica de la Garrotxa. L'últim premi honorífic va ser el Premi Especial Juli Soler i Lobo per a Toni Jerez i Dieguez, en reconeixement a la seva tasca personal i professional en el sector de la restauració. Pel que fa als premis de comunicació turística, en la categoria de premsa escrita, dotat amb 5.000 euros, el va guanyar el periodista Carlos Sánchez pel reportatge Empordà, el llenguatge del vi català, publicat a la revista National Geographic Traveler, en l'edició de Llatinoamèrica. Miquel Amalozzi va guanyar en la categoria de mitjans audiovisuals, també dotat amb 5.000 euros, per l'episodi 303, dedicat a Girona, del programa Bare Feet with Miquel Amalozzi, que s'emet als Estats Units a la cadena PBS. En la categoria de mitjans digitals, el premi dotat amb 3.000 euros va ser per Jacob Meir Mahor, per la publicació dels articles Girona, una parada important a la història jueva, i Catalunya a través d'ulls jueus, publicats a Jewish Traveler, i El llegat jueu a Girona, publicat al diari Israel Hayom, amb dos mitjans en versió digital. En la categoria de mitjans audiovisuals digitals, també dotat amb 3.000 euros, la guanyadora va ser la bloguera Janet Newham, per la col·lecció de 4 vídeos sobre el seu viatge a la Costa Brava al seu blog. Per últim, el Premi de Recerca i Investigació Ivet Barbatza, el millor treball de recerca, dotat amb 6.000 euros, va ser per Sergi Llanes Torrado i Margalida Molet Pasqual pel seu projecte de recerca La cuina de l'arròs a la destinació Costa Brava, una etnografia gastronòmica i cultural.